No abandonarem les xarxes, perquè us vull fer una pregunta i m'agradaria que fóssiu molt sinceres. Què en penseu d'aquest moviment? No heu de patir. Què penseu d'aquest moviment que hi ha a Instagram, a TikTok, d'aquests superaliments, de cuina saludable, de sucres que no són sucres, de l'etritol, de tot això? Què en penseu vosaltres? Alba i Laura, què en penseu d'això? Jo, personalment, he caigut. No, ja està. Ha sigut una mica me estoy quitando. Jo soc, com es diu, presa d'aquests missatges, però què em penso? Doncs que igual potser tenen raó en certes coses, però a la vegada tampoc tot és tan bo com sembla. I que 100%. al final la meva àvia va viure 96 anys i sempre va menjar xoriço, carn, sucre i per tant... Ni tan mal, no li va anar tan malament a l'àvia. Exacte. I segur que estava molt contenta. I també que les dues hem estudiat màrqueting i sabem, i com tothom sap realment, però que se sap que hi ha darrere de tots aquests missatges de no, el sucre és dolent. Doncs òbviament és perquè tu consumeixis alguna cosa que no és sucre o que que no és s'assembla sucre, al sucre. però que està en el teu benefici, el de l'empresa. O igual que igual ara me'n vaig al tema, però les cremes solars, les cremes del sol, si el sol és molt dolent. Potser sí, no ho sé perquè no en tinc ni idea. Però també jo sempre penso que darrere hi ha una empresa de cremes solars que t'està dient el sol és dolent. Totalment d'acord. Compra'm la meva crema. Llavors, aleshores, és com que no sé ja mai què creure i què no. Però posem més crema solar, Sí, però jo me la intento posar. Me la poso des de fa 3 anys, tampoc tant. Però això, que a nivell de tot aquest tipus de missatges jo he sigut presa i... Bueno, però això és com tot. Aquí ens quedem amb aquesta reflexió que ens ha fet l'Alba. Però que no us creieu tot el que us diuen. No, i aquí darrere, en el fons sud, que sempre hi ha una miqueta de remenament, quan has dit xoriço i tal, han rigut, en plan, estic d'acord que el xoriço també pots arribar a 96 anys, no? Home. Els callos. L'important és la genètica. L'altre són tonteries. I Laura, vols afegir alguna cosa o estàs a la part amb la Laura? Estic bastant a la part, o sigui, jo també he tingut la meva època, també al final quan ets més jove, no? Ostres, són missatges que potser et calen més, no? Però el que tires al sabor. Doncs...